Una vuitantena de persones s'han aplegat al marge del riu Francolí amb motiu de la setena jornada Fem Francolí, per dur a terme tasques de conservació de la natura, que floreix als costats del riu. Els assistents han fet tasques de neteja de males herbes per afavorir el creixement de les espècies autòctones i també les han regat. Normalment l'aigua que s'ha utilitzat a altres edicions era la del riu Francolí, però enguany la Guàrdia Urbana ho ha prohibit per l'incident a la Pobla de Mafumet del passat divendres. També s'han fet tallers per donar a conèixer l'entorn fluvial del Francolí. La jornada ha estat organitzada per l'associació Aurora Gata Ecologistes i l'Ajuntament de Tarragona. Estem recuperant la biodiversitat de tot aquest entorn natural. Al mes de març es van plantar 1.500 plantes de 6 espècies diferents i amb aquestes actuacions de conservació i manteniment ajudem a que totes aquestes plantacions prosperin